Hola, aquest vídeo és per explicar-vos una mica les novetats que hi ha en la DUN del 2025. Una mica seria pensat per a les explotacions de cereal i una mica per planificar aquesta sembra de l'any que ve. Llavors, abans de començar amb les novetats, recordar-vos dos blocs diferenciats. Una cosa és la condicionalitat, que són els requisits que hi ha per cobrar els ajuts directes de la PAC, o sigui, la part dels drets que normalment cobrem tots, no? Cobrem la part dels drets, l'ajut complementari, que és aquell pago més petit, que es fa al mateix temps, i el complement de joves, que ho cobren els joves durant els primers 5 anys de la instal·lació. Aquesta condicionalitat, incomplir-la el primer any, implica reduccions d'ajut que van de l'1 al 5%. Si l'any següent tornem a incomplir en la condicionalitat, doncs aquests descomptes ja van del 5 al 15. A partir del tercer any ja és del 15 al 50 i al quart any ja no cobraríem PAC. Llavors, què és important de la condicionalitat? Més que complir-la, és tenir clar que si l'any anterior no la van complir, doncs aquest any s'ha de mirar de complir perquè si no les penalitzacions pujarien molt. Per altra banda, tenim els ecorègims, que són voluntaris. Se poden fer o no. Si se fan, es poden cobrar i poden ser per una part de l'explotació, o sigui, no caldria per la totalitat. Sabeu que els ecorègims estan dividits entre terres de regadiu, terres de secà i els secans humits. Llavors, el compliment pot ser en una d'aquestes regions i pot ser per una part dels hectaris de cada regió. Si en un ecorègim hi havia un requisit del 50% de la superfície en qualsevol paràmetre, però de les meves 100 hectàrees, en vez de complir els 50 hectàrees, ho compleixo només en 10, doncs cobraré 20 hectàrees amb ecorègim i no les 100, o sigui, la part que estàs complint. Llavors, anem a veure una mica les novetats. Hi ha hagut canvis a la BCAM 6, que ara us explicarem, a la BCAM 7, que era el tema de rotació en terres de cultiu, i la BCAM 8.1, que era el tema del guaret, ja deixar clar que aquesta d'un 2024 a mig termini ja ens van dir que no caldria fer guaret, i ara ja sabem segur pel 2025 doncs que no cal fer guaret, excepte els que esteu cobrant les agroambientals de la xarxa Natura 2000 per aus estepàries. Allí sí que cal a les estepes continuar amb el compromís del 10% de zona lliure sense sembra, que sigui el guaret. I també hi ha novetats que afecten a les pràctiques P3 i P4, que són dels ecorègims de rotació de cultius i de sembra directa. Llavors, pel que fa a la BCAM 6, allò que diuen que després de cosechar els cereals d'hivern no es podien tocar els rastolls. Doncs ara sí que es podran llaurar, excepte amb voltejos, i no poden ser tampoc llaurats profuns. Llavors, els rastolls ara sí que els podrem llaurar amb cultivador, xísel o grades de pues. El xísel ja sabeu que és una mica un entremig, però no podríem fer servir ni una grada de discos que voltege ni un subsurador, però sí que podem passar al xísel. Això ho podríem fer el volteig o el subsurador a partir de l'1 de setembre. O sigui, des que cosechem fins l'1 de setembre només podem llaurar amb cultivador, xísel o grades de pues o passar la picadora. Llavors, recordar-vos que també hi ha unes excepcions amb aquesta BCAM 6, que són els recintes SIPPAC amb pendent inferior al 2%, o sigui, si el recinte és pla, sí que ho podem llaurar amb qualsevol tipus d'apero, podria ser la grada de discos, però pendent inferior al 2% ho heu de mirar al SIPPAC. O sigui, seria el que marca el SIPPAC. Quan entreu al SIPPAC, cada recinte té indicada la pendent. També hi ha els recintes afectats per l'amarantus. Si hi ha amarantus, també es podria fer labors de volteig perquè és una mala herba invasora. Això a les zones del panís del rec hi ha problemes amb aquesta herba. També els recintes adjacents a terrenys forestals i per fer les franges perimetrals de 5 a 12 metres, a les parcel·les que toquen en zones de PR, de bosc o de matolls, també es poden fer aquestes franges amb volteig. Podríeu passar amb volteig abans de l'1 de setembre. Per tant, la BCAM 6 s'ha flexibilitzat bastant i el que era una incoherència, o sigui, resulta que ens gastàvem més diners amb glifosats i picadores que no pas deixant llaurar quan el terreny està tempero per poder treballar. Aquí s'ha posat una mica de sentit comú en aquest paràmetre. Els guarets, com havíem dit, ja no són obligatoris i en cas que en feu, ara sí que ja es podran realitzar tractaments entre l'abril i l'1 de juny. Abans els guarets no es podien tocar, en aquest període no es podia fer ni llaurar, ni aplicar herbicides ni res. Ara sí que es poden treballar durant aquest període i es poden tocar els guarets, en cas que en féssiu. Ja que recordar-vos que no és obligatori fer guarets. Després, la BCAM 7, que és la de rotació en terres de cultiu, seria per explotacions de més de 10 hectàrees de terres de cultiu. Sabeu que les de menys de 10 estan exemptes de complir això.
Hi ha excepcions també que no estan obligades a fer aquesta BCAM7, que són les explotacions on més del 75% de la terra de cultiu es dedica a guaret, lleguminoses o combinacions d'aquestes. Si jo tinc una parcel·la que pràcticament tota és eufals, les finques de meu, jo que sé, el 80% són eufals, doncs no caldria complir ja amb el tema aquest de la BCAM7 que explicarem ara. El mateix passa si la meva explotació, sumant pastures, farratges herbacis, conreus sota l'aigua i combinacions d'aquestos, supero el 75% del total de l'explotació. I també amb explotacions ecològiques també estan exemptes de complir aquesta BCAM7. Aquesta BCAM7 se pot complir fent la rotació o la diversificació. I recordem una mica què vol dir cultius diferents. Ja ho sabeu, un ordi és diferent d'un blat, d'un triticale, etc. Un guaret també és cultiu diferent, panís i de més. Llavors, hi ha dues maneres de complir-lo. L'opció A, que és la més complicada, o l'opció B, que és la més fàcil. La recomanació és que aneu per l'opció B. Però, de totes maneres, us explicarem també l'opció A, perquè jo crec que l'opció A només ens encaixaria en zones de rec on se fa dobles collites. L'opció B seria la més normal per a la majoria de la gent de terres de conreu. L'opció B és fer una diversificació de cultius. En aquest cas, quan jo faig una diversificació de cultius, no he de mirar rotacions. D'acord? Si només vull complir per la via de diversificació, la rotació no es mira. La diversificació de cultius és exactament igual com era el Pago Verde del 2015. Si la meva explotació té entre 10 i 30 hectàrees, cultiu principal màxim 75%, i si la meva explotació té més de 30 hectàrees de terra campa, hauré de fer 3 cultius diferents. Per què? Perquè el principal no pot ocupar més del 75% d'aquesta terra de cultiu i els dos cultius majoritaris no poden ocupar més del 95% de la terra de cultiu. Això seria exactament igual al Pago Verde que veníem fent fins ara. I aquesta metodologia creiem que és la més fàcil perquè només cal mirar la sembra d'aquesta campanya actual, no cal mirar què vas fer l'any passat. En canvi, en la BCAM7, si la volem complir per l'opció A, que és la de rotació, quan la demanem estem obligats a fer-la durant 3 anys. O sigui, no puc canviar d'estratègia a l'any següent, he de fer 3 anys. Per què? Perquè ens reclamen fer un 33% de rotació anual. O sigui, si jo tinc 100 hectàrees, cada any 33 hectàrees com a mínim han de canviar de cultiu respecte a l'any anterior. I al cap dels 3 anys, tota la superfície de l'explotació de terra campa ha d'haver canviat de conreu, excepte quan tenim conreus plurianuals, com són la festuca o l'eufals, o els cultius sota l'aigua, com l'arròs i els guarets amb compromisos medioambientals. Per la resta de recintos, cada 3 anys han de canviar de cultiu. O sigui, si jo tinc unes parcel·les on només estic fent ordi, no puc anar per aquesta via. Però, en canvi, si estic a la diversificació de cultius, sí que puc tindre parcel·les on he fet 3 anys seguits ordi, i fins 4 i 5, sempre i quan aquest ordi no sigui més del 75% cada any del cultiu principal. No supera l'ordi el 75% de la meva terra de conreu. Vistes les BCAMs, que són per complir la condicionalitat, que és obligatòria per cobrar els drets, si un any no compleixo aquesta diversificació, què em pot passar? Que em poden treure entre l'1 i el 5% dels ajuts, però continuaré cobrant ajut, o sigui, només la treuen del tot. El mateix ens passa amb el P3, que és el règim de rotació de cultius. És voluntari, el puc fer per una part de la superfície. Aquí recordar-vos que el càlcul ja es fa per separant el regadiu del secà i del secà humit. El requisit principal és que ha de rotar el 50% de la superfície de forma anual i quan tinc més d'un 25% de cultius preanuals al moda d'un, o sigui, imagino que tinc 100 hectàrees i 30 són d'eufals, doncs només caldria fer un 25% de rotació. I aquest 25% de rotació ja només se calcula sobre la part que no és de cultius preanuals. O sigui, si tenia 100 hectàrees en total de terra campa i 30 eren d'alfals, he de fer el 25% de rotació de les altres 70 hectàrees. D'acord? Perquè els plurianuals no estan obligats a rotar, excepte l'any d'implantació. O sigui, quan jo arrencaré aquest eufals i tornaré a sembrar, normalment no soleu fer un eufals detrás d'eufals, per tant, aquell any rotareu i comptarà com a superfície rotada. Recordar-vos sempre que les lleguminoses no poden precedir a un guaret. Normalment després d'una lleguminosa has de fer un cultiu que arroplegui aquell nitrogen que ens ha fixat la lleguminosa. I tant en regadiu com en secà normal, en secà cal un mínim del 10% de la superfície que han de ser de cultius millorants. Millorants sabeu que hi ha la colza, les lleguminoses, etc. I d'aquest 10%, com a mínim, la meitat, o sigui un 5%, han de ser lleguminoses. O sigui, jo tinc 100 hectàrees, n'he d'haver rotat 50
i cal que almenys hi hagi un 10% de millorants, que podrien ser, per exemple, 5 hectàrees de colza i l'altre 5% per arribar a aquest 10% en total, de pèsols o de vessam cibada o alguna altra lleguminosa com l'alfals o la trepadella. La novetat que hi ha és que en secar rigorós de l'Urgell, Segrià i Garrigues, aquest 10% de cultius millorants s'ha de continuar fent, però mínim 2,5% de lleguminoses. O sigui, podria fer de les 100 hectàrees, ne podria fer 7,5 de colza i 2,5 de pèsols. Sumant les 7,5 a les 2,5 tinc el 10% de cultius millorants. També desapareix, aquí hi havia un màxim del guaret que ha desaparegut, no hi ha màxim de guaret, o sigui, si algú vol fer guaret no et limitarà amb aquest ecorègim, i per la gent de menys de 10 hectàrees continua igual, que pots fer una rotació del 50% de forma anual, sense haver de fer espècies millorants, o diversificant dos cultius de manera que el principal no ocupi més del 75% de la superfície, que vol dir que si tinc 8 hectàrees, el que puc fer és rotar en 4 com a mínim de forma anual respecte a l'any anterior per cobrar aquest ecorègim o de les 8 hectàrees fer-ne màxim 6 del mateix cultiu. D'acord? I aquí us poso els imports que s'han cobrat de forma definitiva el 2023 per poder valorar a vegades si val la pena fer tot això per cobrar aquest ajut. Llavors sabeu que va per trams. En regadiu el primer tram és de les 0 hectàrees a les 25 hectàrees que es cobra 139 euros l'hectàrea. A partir de l'hectàrea 25 es cobra 97 euros l'hectàrea de regadiu. Pel secà normal, les primeres 70 hectàrees cobren a 47 euros i a partir de l'hectàrea 70 a 36 euros. I als secans humits, el primer tram és fins a les primeres 30 hectàrees, que es cobraria 70 euros l'hectàrea, i a partir de l'hectàrea 30 es cobren a 49 euros l'hectàrea. És una mica perquè es pugui valorar si compensa o no compensa fer els ecorègims, complir amb aquesta rotació, o complir amb aquests percentatges de cultius millorants i de lleguminosos. Si un ja està fent alfalsos o lleguminosos, és bastant fàcil complir-ho. Clar, si no en fas, has de valorar el que deixes de collir o el que perds per fer aquestes lleguminoses. Per tant, és un ecorègim que és més fàcil de complir al rec que al secà, perquè al secà hi ha dificultats amb els secans dolents l'implantar aquest 5% o 2,5% de lleguminoses. Llavors, l'altre ecorègim és el P4, que és el de la sembra directa. O sigui, jo inclús podria arribar a fer el que diem, puc fer P4 al secà i el P3 al regadiu, o fins i tot una part del rec en P4 i una altra part en P3 i una altra part sense ajut. O sigui, aquí demanem la part de l'explotació que compleix els paràmetres d'aquests ecorègims. No vol dir que ho hem de complir la totalitat, sinó aquella part que complim. Què ens demanen al P4? Al P4 ens falta que hi hagi un 40% de superfície sembrada en sembra directa i amb rotació anual de cultius. Què vol dir? Que si jo tinc 100 hectàrees al secà, per exemple, he d'haver fet almenys 40 hectàrees en sembra directa, normalment les soleu fer totes, però només caldria que 40 hectàrees estiguessin fetes en sembra directa, i aquestes 40 hectàrees cal una rotació anual. Si l'any passat hi havia ordi, l'enguany s'ha de fer triticale, o s'ha de fer blat, o s'ha de fer un altre cultiu. Els cultius plurianuals no estan obligats a rotar, excepte l'any d'implantació, com en el cas anterior, i aquí els imports són de 25 euros més alts que el P3. Llavors, en regadiu, les primeres 25 hectàrees cobrien a 164 euros, de l'hectàrea 25 cap endavant a 122 euros. És poc habitual en regadiu fer P4, però hi ha algú que ho comença a fer aquest tipus de pràctica. Amb secà sí que és més habitual, les primeres 70 hectàrees cobren els 72 euros, a partir de l'hectàrea 70 a 61 euros, i en secà humit les primeres 30 hectàrees a 95 euros i a partir de l'hectàrea 30 a 74 euros l'hectàrea. D'acord? Això seria una mica l'explicació de la sembra per a aquesta campanya 2025. Espero que us hagi servit d'ajuda.